Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Ja hem arribat a la meitat de l'agost i de l'etapa canicular, quan la calor és màxima, però encara ens queda més d'un mes d'estiu i la calor continuarà amb nosaltres amb insistència i xafogó. I és que aquesta setmana ha estat molt xafogosa, màximes que s'han mantingut al voltant dels 31-32 graus i les mínimes han estat també molt altes, que s'han quedat entre els 19 i els 20 i que han molestat per dormir. El cel aquests dies ha estat molt serè i no hem tingut precipitacions destacables. I per aquesta setmana esperem un temps molt tranquil, amb cels serens el divendres i que es mantindran tant el dissabte com el diumenge. Sense núvols, les precipitacions no poden arribar i en tot cas es quedarien lluny a Ponent, dissabte farà bon dia, diumenge també serà un típic cap de setmana estival. Dissabte, doncs, farà molt temps, molt temps, sense núvols importants, només podem tenir alguns núvols més densos que estaran atrapats ben bé a la costa. Les temperatures màximes estaran al voltant dels 31 graus, les mínimes dels 20, farà calor, xafogó, típics de l'estació. Diumenge tindrem el mateix programa, les màximes seran fins i tot una miqueta més baixes, arribant a les 30 graus en alguns indrets i les mínimes seran de 20-21, doncs continuarem amb aquesta xafogó intensa. La mar estarà prou calmada, però podem tenir onades en algun moment de 125 centímetres a la platja, s'animarà una mica. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 27 graus. El vent serà bàsicament de component est i sud-est i serà només una brisa suau amb cops màxims de fins a 10 km per hora. Durant la setmana vinent les màximes no s'enfilarien tant com dies enrere, tindrem màximes que no superarien els 31-32 graus, les mínimes seran xafogoses a principis de setmana amb 20 graus, després ja baixarien una miqueta fins als 18-19 i continuem sense esperar precipitacions importants. I avui deixarem aquesta fotografia de Lluís Lleonart amb aquest preciós racó on cita el fragment del llibre de Joan Basté, L'inútil aventura, on ja parla de Tossa com un paradís amb èxit com el Festival Tossenc Petit Paradís que va acabar just fa uns dies. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.